Bon dia i benvinguts a la presentació titulada Pràctiques curriculars internacionals del grau de Direcció Hotelera de la Universitat de les Illes Balears. Aquesta comunicació tracta de la internacionalització i mobilitat en pràctiques externes. Les autores són Maria Magdalena Vicens Company, Margalida Castells Valdivieso i Marta Bonapaillo, que representen a l'Escola d'Hoteleria de les Illes Balears, centre adscrit de la Universitat de les Illes Balears. El grau de direcció hotelera va ser implantat en el curs 2019-2020. Té com a finalitat essencial formar a professionals capaços d'exercir tasques de direcció d'empreses, tant d'allotjament com de restauració, a ubicacions dins del territori nacional i també a l'estranger. Per aconseguir-ho, el nostre pla d'estudis inclou un fort component pràctic, 12 crèdits de pràctiques nacionals en tercer curs i el focus de la nostra presentació de 24 crèdits de pràctiques internacionals en el Pràcticum 2, ja al darrer i quart curs. La internacionalització és un eix central del grau de direcció hotelera i es manifesta de diverses formes. D'una banda, mitjançant els acords convenis Erasmus, estudis amb universitats de països com a França, Xipre, Alemanya, Holanda, Portugal i Bèlgica. També facilitem l'arribada d'alumnes entrants, oferint un bloc de 30 crèdits impartits en anglès. Però el principal motor de la internacionalització professional és el Pràcticum 2, que s'articula mitjançant convenis de pràctiques curriculars en empreses turístiques internacionals amb l'atractiu de poder sol·licitar la beca Erasmus Pràctiques. Això es complementa amb la possibilitat de fer pràctiques extracurriculars i també de fer el treball de fi de grau tant en castellà, en català com en anglès o alemany. El Pràcticum 2 és una assignatura obligatòria de 24 crèdits en quart curs. Suposa un total de 600 hores, de les quals 590 són hores de pràctiques efectives i les 10 restants es dediquen a la tutorització i elaboració de la memòria final. L'objectiu és clar, permetre als estudiants aplicar i completar els seus coneixements i introduir-se a la realitat empresarial del sector hoteler i preparar-se per a exercir la professió en contextos internacionals. Les funcions que exerceixen els nostres alumnes estan orientades a la gestió superior, preferentment com a adjunt de direcció, adjunt a cap departamental o passar per diferents departaments d'un establiment turístic realitzant unes pràctiques anomenades interdepartamentals, la qual cosa permet obtenir una visió àmplia de l'operativa empresarial. Això afavoreix la seva maduració personal i creixement professional. Per assegurar l'èxit, comptem amb un sistema de tutoria acadèmica i tutoria d'empresa secundat amb eines com el manual de procediments, aula digital, UIB Cloud i l'ús de Google Forms per a la gestió de preferències i avaluació. Durant el període de pràctiques, el pes de l'avaluació és d'un 50%. A més, hauran de lliurar una memòria de pràctiques que suposa un 30% del pes de la qualificació final. En aquest cas, sí és recuperable. A part d'això, la valoració de l'acompliment de l'alumne per part del tutor d'empresa, així com el del centre, compten tots dos amb un 10%. Cal destacar que alguns estudiants, en acabar les pràctiques, continuen amb un pla de carrera o amb una oferta de treball. Si examinem els resultats del període des del 2021 al 2025, el grau en direcció hotelera ha aconseguit un nombre total de 159 pràctiques realitzades. La taxa d'èxit acadèmica és elevada, comptant amb un 89,44%, el que subratlla la solidesa de l'assignatura. L'abandonament es deu principalment a la dificultat de poder compaginar les pràctiques internacionals amb compromisos personals i o professionals previs. La taxa de mobilitat Erasmus Pràctiques és del 23,27% i el nombre de beques ha anat incrementant al llarg del període, sumant un total de 37 beques concedides. Han col·laborat amb un total de 42 cadenes hoteleres i els nostres estudiants han tingut com a destí 21 països diferents.
Si observem en la distribució geogràfica, la pràctica internacional es concentra principalment a Mèxic, República Dominicana i Alemanya. No obstant això, observem una creixent dispersió cap a nous destins fruit de l'interès de l'alumnat. Les dades d'inserció laboral són molt prometedores. En el curs 2022, gairebé un 60% dels egressats varen rebre una oferta per a continuar treballant a l'empresa on varen realitzar les seves pràctiques. Això demostra l'alt grau d'ocupabilitat dels nostres estudis. Quant a la satisfacció dels resultats, també són altament satisfactòries. En aquestes enquestes de l'alumnat, la valoració mitjana dels ítems relacionats amb les pràctiques va ser positiva. Planificació i organització, 2,84 sobre 4. Suport i relació de la tutoria acadèmica, 3,10 sobre 4. Resultats d'aprenentatge i competències adquirides, 3,35 sobre 4. Per a concloure, ressaltem diversos punts clau. Des de la perspectiva de l'alumnat, existeix una elevada tassa d'èxit acadèmic, així com una bona valoració quant a l'experiència i competències adquirides. No obstant això, persisteixen dificultats burocràtiques i un dilatat lapse de temps en els processos de selecció i gestió. Des de la perspectiva de les empreses, constatem una creixent implicació de les cadenes hoteleres en els processos de selecció i una alta recurrència. Existeix un increment del nombre de cadenes hoteleres i destinacions, especialment d'aquelles companyies hoteleres d'origen balear. Com a accions de millora necessitem generar més resultats sobre la satisfacció i inserció laboral a mesura que la titulació maduri. I és prioritària la millora dels qüestionaris digitals als tutors d'empresa per a reflectir millor les seves aportacions quant als resultats de l'alumne. Esperam que aquesta presentació els hagi proporcionat una visió clara de la importància i els resultats de les pràctiques internacionals del grau en direcció hotelera de la UIB.